Els panels animats amb llum RGB ens sorprendran cada dia. Volem agrair la col·laboració, comprensió i ajuda als nostres veïns i amics i, a més, donar les gràcies als nostres patrocinadors. Ajuntament de València, Estrella Galícia, Red Piso, Imprenta Moral, Bodega Sarraez, Cerveró, Avitale, Serpa Sistemes, SEAT JR Valle, Coca-Cola i Mudanzas Levante. I com no, gràcies a tots vosaltres, a cadascú dels membres de la Comissió de la Falla Malvarrosa, per plenar de màgia cada racó del nostre barri i fer que tots creguem en ella. I no sols això, gràcies per ser una autèntica família. Aquest any hi ha una llum per cadascuna de les estrelles que ens observen des del cel. Així que, sense més dilació, li passo la paraula al nostre president infantil, David Sancho i Jiménez, a la nostra fallera major infantil, Natàlia Muñoz i Salas, i a la nostra fallera major, Noelia, Candela i Natcher, per a que criden al món sencer les nostres particulars paraules màgiques. Thank you.